Millennium et proposa el millor pont de la Puríssima. Dimecres dia 5, Gandia Shore Festival, amb les estrelles del reality Gandia Shore. Abraham, el noi més sexy del programa, i Arantxa, la noia més polèmica. A més, si vens dimecres, et regalem l'entrada per dissabte dia 8. Divendres dia 7, Techno House Festival Montgrí amb Juanjo Martín, JP Candela i 11 DJs més. I dissabte dia 8, Abel Almena Millennium History. Torna la sessió que va fer història. Més info al web, Facebook, Twitter i WhatsApp. Millennium.